Escoltes Ràdio El Vendrell, 107.1. Bona nit, som dilluns 9 d'octubre i encetem la setmana de la Fira de Santa Teresa amb un nou episodi del podcast dels Nens del Vendrell. Som el Pere, el Toni i la Carmen i amb ajuda del Joan Márquez i de Ràdio de la Televisió del Vendrell comencem a parlar d'allò dels castells. Bona nit, Pere. Bona nit. Què tal, com estàs? Doncs bé, una setmana més ja i content avui també de totes les setmanes com estan anant, tots els convidats que estem aconseguint que vinguin i que ja en parlarem d'aquí una mica. Bueno, i una setmana més, però és una setmana diferent, no? Potser? Sí, setmana fira, no? A donar-ho tot, a tots els assajos, a gaudir. Aquest any, a més, tindrem dijous i divendres festiu, fira que també em sembla que s'estrenen coses noves, no? Que es fa més enfocat a producte local i això. Bueno, menjar i beure, bàsicament. Sí. I bueno, que bona cara, la fira. Bona cara, bona cara. Comença allò del Toni. Taxi driver. No. Dale, Toni, dale. Taxi driver. A Guissona havíem d'anar, i si més no, la diada abans vam començar, amb un pilar de dol a la P2, per a l'autobús i el mèrit del conductor, si més no. Arribats a la diada, on la gent va descansar sobre bancs fent una becaina. Després de la gran jornada al Museu Casteller i una mandonguillada. El que podria resumir, per no fer patir, és que els marjaners ens van delir amb un 3 per sota i un pilar de 5. Qui els va parir? I Sagrada Família continuàvem, tot correcte i un tronc que gens patia. Si de milions hagués de parlar, doncs no ho faré, que, de nou, cap ens va portar. Que ens tenen mal acostumats. La colla es va comportar. Sembla ser que quan s'apropa fira se'ns dona molt millor treballar 5 de 7, 4 de 7 amb agulla, 4 de 7 i vano de 5. Tot això a Guissona. Què més vols demanar? Un 4 de 8. Bé, doncs com sempre el Toni explicant-nos envers la jornada on vam anar, que en aquest cas vam anar a actuar a la Dia dels Marjaners de Guissona, acompanyats de Minyons de Terrassa i acompanyats de Castellers de Sagrada Família. I bueno, explicar una mica, vam anar al Museu Casteller, el vam veure amb tota la colla i també, bueno, va ser un dia llarg, també sí, un festa després. Sí, va ser un dia llarg, vam tenir una llarga travessa fins a arribar a Guissona. El bus va parar, va fer parar per allà mitja vinyes, coses per això que aquesta glossa té aquest puntet. Gràcies, Toni. Una setmana més. I ara sí, comencem a presentar els nostres convidats. Avui ens acompanyen el Carles Cortés i l'Aina Mayol i vam anar a preparar una mica la presentació, però crec que és millor que vosaltres mateixos la feu. I com explicaríeu a la gent que ens mira, que bàsicament són gent dels nens i una mica del món casteller, que ja us coneixen una mica, qui sou i què feu? Aina, comença tu. No, nosaltres som dues persones molt afortunades, que la nostra passió s'ha convertit una mica en la nostra feina i ens dediquem sobretot a intentar fer arribar els castells al màxim de gent possible. Sí, és una passió meva també això dels castells, però jo no he fet mai castells ni faré mai castells, sempre ho he dit, ho tinc claríssim. És la meva professió, la meva sí que ho és perquè sóc periodista i des de fa molts anys i som molt afortunats de poder explicar tot el que expliquem. A vegades tenim moltes alegries, de vegades tenim alguna decepció, però som molt afortunats. No, senzillament intentar transmetre les emocions que viviu la gent que feu els castells a la gent que està a casa. Ahir hi havia un company periodista del diari Més que m'enviava un missatge perquè estava en un tema de la crònica del Mercadal i ell em va dir, escolta'm, deixa'm aprofitar per dir-vos que tot allò que ens expliqueu i les emocions que transmitiu ens arriben, que és realment emocionant poder seguir les diades castelleres. I li vaig dir, precisament és això, més enllà d'informar i d'explicar el que passa al món casteller, que la gent que estigueu a casa seguint les diades castelleres us pugueu emocionar
no sé si tant, però com a mínim intentar arribar com s'emocionen els castellers i les castelleres quan fan els seus castells. És el nostre objectiu. I jo us volia preguntar, és a dir, fins a arribar aquí, que ara sou i que sou cares visibles, de les retransmissions de la xarxa Més, per dir-ho bé, sí. Vale. Doncs, i des del primer contacte amb els castells fins a arribar aquí, què hi ha entremig? És que són camins molt diferents. Que Això, comenci el absolutament. Carles, que té una trajectòria molt més llarga. No, clar, és que és la meva professió, jo sóc periodista, jo vaig estudiar comunicació a la Universitat Autònoma i a partir d'aquí, sobretot periodisme esportiu, he fet en la meva vida, molts anys seguint tota la informació del Nàstic, vaig tenir una altra de les grans sorts de la meva vida i que no sé si tornaré a viure, però és narrar l'ascens del Nàstic a primera divisió, narrar els partits del Nàstic a primera divisió, que per mi era el súmmum, perquè jo des de petit era soci del Nàstic i aficionat, i arribar a poder explicar a la teva ciutat un ascens a primera divisió és el més que pots explicar. No jugarem mai a Europa. Per tant, és el màxim que podem aspirar. Per tant, la meva trajectòria és periodística. Això sí, en paral·lel, això sempre ha anat dels castells perquè jo de petit anava a veure les diades castelleres a Tarragona. Soc de Tarragona, veia les diades castelleres, jo anava a assajos i al final es van trobar les dues coses. La meva feina, que era una passió i que m'agrada des de sempre, i la possibilitat de fer castells primer a la ràdio i després a la tele. I així ens vam trobar. I un dia ens vam trobar amb l'Aina. Sí. El meu camí, clar, va ser molt diferent perquè jo no sóc periodista, ni molt menys, i me sap molt de greu a vegades quan em posen l'etiqueta perquè jo sempre dic que al final jo faig una mica l'anàlisi tècnic, perquè... Mica no, fas l'anàlisi tècnic, necessària anàlisi tècnica, perquè, o sigui, és que jo no en sé de castells. A mi m'agraden molt els castells, però jo no en sé. Qui en sap és ella, que és qui ho ha d'analitzar. Carles, una mica sí. No, el lèxic, el controlo, m'agraden els castells, el sé diferenciar, veig alguns detalls, n'aprenc escoltant a l'Aina, escoltant-vos a vosaltres, jo n'aprenc, però qui en sap és ella de castells. Bueno, jo feia castells durant molts anys i és que va ser una mica accidental perquè un dia et convidaven, jo vaig ser 5 anys cap de colla, també vaig estar molt exposada als mitjans, llavors a vegades et convidaven a una tertúlia, a vegades ja et deien fins i tot a la ràdio d'anar a comentar alguna diada, i això no sé ben bé com va anar creixent d'una manera que un cop a la xarxa ens vam proposar a diferents noies doncs fer aquest suport tècnic de valorar els castells, i a poc jo també crec que em vaig anar quedant perquè també vaig anar renunciant als castells, saps? I això va anar com agafant de la mà i el fet de jo anar renunciant de formar una part activa dels castells va fer que pogués créixer l'altre vessant i a mi la veritat és que em va atrapar, em va fascinar, em va apassionar i allà m'hi he quedat una mica i no tinc ganes de sortir-ne, la veritat. És que els castells han perdut una gran castellera però han guanyat una gran analista, us ho dic sincerament. És que una mica també la pregunta que volíem fer és, tens mono? Sí, bueno, el Carles ho sap, jo abans de les diades ho passo malament en el sentit de ostres, m'agradaria ser jo la que s'enfila, però t'he de dir que tinc una sensació molt similar i els que heu fet castells segur que la teniu abans de fer un castell gran d'aquells de primera vegada. A mi em passa cada vegada quan sento el compte enrere, em passa el mateix que em passava just a punt de sonar gralles. Sí, és exactament la mateixa. És a dir, el que em genera és exactament el mateix. Quan veig a la gent pujar i veig patir, m'agradaria formar-ne part perquè és una part impotent, no?, la que jo estic fent. Però l'adrenalina que em genera és igual. I clar, nosaltres sempre, dins el món dels castells, sempre hem de fer com malabars per poder anar sortir de la feina a temps per anar a l'assaig o per arribar a la diada i hi ha gent que troba... Clar, al final tu, la teva feina, o sigui, és literalment estar a les diades, per tant és impossible, no?, que puguis compaginar. Bueno, és que no podia ser. Al final, jo ho vaig intentar, hi va haver una temporada que jo vaig ser activa encara amb els xicots, a més després de Just sa mare, intentar compaginar també tot el tema de la tele, i a mi em sabia greu perquè arribaven fins i tot a modificar horaris, sabien que jo estava allà 1 hora i mitja i llavors certes, però... I a mi em sabia greu i no ho trobava just, no? Llavors va haver un moment que vaig veure que jo no podia ser part activa. Si algun dia em truquen i els hi falta una peça, doncs vaig a fer com d'espàrring, no? Perquè, bueno, així em trenqui el mono. Vas encantada de fer d'espàrring. Sí. Exacte. Vaig encantada de fer d'espàrring i sóc feliç ara que em donguin una miqueta. No, res.
I una pregunta que us volíem fer és, al final esteu explicant un món que és amateur. Si aquest món, en comptes de ser amateur, fos professional, canviaria la manera com l'expliqueu? És a dir, hi ha coses que us deixeu de dir que sí que diríeu obertament si fos Carles diu que professional? sí amb el Carles, cap. Rotundament sí. Clar. Sí, és Com cap dubte. quines? No, segurament sensacions quan acaben una diada, quan han sortit bé les coses, quan han sortit malament, les expectatives creades que no s'acaben complint, és el que genera el món casteller. El món casteller i la informació castellera cada vegada s'apropa més a la informació esportiva. Té prèvies, té cròniques, té diades en directe, té mitjans que el segueixen, té moltes maneres de fer de la crònica castellera o de la prèvia castellera o de les retransmissions castelleres, són idèntiques a l'esport. I ens deixem de dir coses, clar, evidentment. Jo no puc dir d'una activitat com la que feu, absolutament altruista, amateur, on aneu a passar-vos-ho bé, que no heu complert amb les expectatives creades perquè s'havia parlat durant tota la temporada que vosaltres hauríeu d'anar a fer això, allò o el de més enllà. Bueno, els assajos van com van, les coses passen el que passen, o a vegades fins i tot quan hi ha un castell que intentes no veure realment el que passa ho dius d'una altra manera. Sí, si fos un element seguríssim. I ja estem exposats, però estaríem molt més exposats, seguríssim. I com porteu aquest equilibri d'intentar explicar el que passa i al final haver de definir el que estàs veient o haver de definir segons quines colles... Us poso un exemple molt fàcil de l'altre dia a Reus, perquè ho vam viure. A Reus, els capgrossos de Mataró no eren gent gairebé ni per fer el 4 de 9 en folre. I tu intentes fer el comentari d'aquella manera, bueno, els castellers de Vilafranca ajuden els capgrossos o els capgrossos ajuden els castellers de Vilafranca. Si això fos esport professional, Clar, ho diries clarament i... diries, escolta, els capgrossos de Mataró estan provant un castell que segurament no haurien de provar, perquè no tenen prou gent. I ho dic ara, i em sap molt greu, però és així, perquè ells mateixos ho van dir. En Lluís Feliu ho va dir a la transmissió, va dir, escolta'm, no som prou gent per tirar el 2 de 9 en Folre i Manilles, això era segur, però ja eren justos i ho va dir ell, ho va dir ell. Però nosaltres no ho vam dir. O ho diem d'una altra manera, que és això que deies. Ho diem d'una altra manera. No, perquè som molt conscients, no?, al final de... Crec que és un món molt especial i que la gent té la pell molt fina, això també ens n'hem donat molt de compte, precisament perquè és una activitat amateur, la gent no cobra, la fa a través de la seva passió, les seves hores i la seva bona voluntat, i suposo que a vegades no deu agradar sentir segons quins comentaris, no? Per tant, som molt conscients d'això, intentem narrar i explicar molt bé el que veiem i com ho veiem, i ens podem equivocar sempre, això sempre ho dic, però al final intentem ser el màxim d'objectius possible. Sí. I a vegades hauríem de ser una mica més... Hi ha gent que ens diu que no som crítics. Sí. No, és que teniu raó. Hauríem de ser segurament més crítics en segons quines situacions. Això sí, quan ets crític amb la seva colla és quan llavors ja no. En general, és veritat, jo crec que hauríem de ser més crítics, i no nosaltres, crec que els mitjans de comunicació en general hauríem de tenir un punt més de crítica, però també entenem això que deia l'Aina. Aquest món és un món també especial, és un món amateur, és un món altruista, és un món... Fins i tot fent-ho així, vull dir, ja s'enfada la gent. Llavors, vull dir que rebem moltes coses bones, però també... Perquè us fan molts elogis, però de tant en tant també Sí, alguna... tant. No, sí, arriben coses dolentes. Jo reconec que he arribat a una edat que ja a mi fa uns anys m'afectava. Fa uns anys m'afectava. Anys enrere Tu m'afectava. això, potser ja amb tot el que havies fet de retransmissió esportiva ja havies viscut bastant, Correcte, no? a mi amb la transmissió esportiva avui hi havia molta crítica, ara també amb la castellera, i sobretot al principi deies coses que a la gent no li agradava, però ha arribat un moment que tu has de dir el que creus que has de dir. Sempre amb respecte, sempre el màxim objectiu possible, i un accident, no ha passat res. No ha passat res. Ha fet llenya. Doncs sempre amb el màxim respecte, que per mi és una línia que mai podrem saltar. Sempre amb respecte, però hem de poder dir el que creiem que hem de dir. Sí, jo ho porto pitjor. A més, em passa que moltes vegades conec a la gent que està parlant. Llavors, jo, si el conec personalment, normalment vaig o a parlar amb ell en persona o li escric un privat, dic, escolta'm, això que estàs dient, o jo no ho veig així, o parlem-ne, o si t'has sentit ofès per alguna cosa,
no sé, si hem de... Vull dir que a vegades ens equivoquem, i fins i I tant, tot sí, hem moltes demanat vegades. perdó fins i tot Sí. en públic alguna vegada perquè la podem cagar, al final estem parlant passa 4 hores res. i mitja moltes vegades i no encertarem cada paraula ni com la gent digui. Jo encara m'obsessiona una mica el fet de dir què és això, què necessites, per què no ho has vist bé, com ho podem canviar. M'agrada fer aquesta feina perquè crec que també m'ajuda a millorar i a ser millor, perquè jo no vinc d'un món periodístic, sinó que jo vinc precisament del món dels castells, igual que m'agradaria a mi que fessin, no?, des de l'altra banda. L'empatia aquesta d'haver Sí, estat a l'altra m'agrada banda fer-ho i- a mi. També us he de dir que Quan molta no gent... són crítiques que no tenen cap sentit, llavors Que no n'hi ha entro unes al quantes, trapo, sí. Sí. Que a vegades aquestes contes fake Sí, que et sí. diuen de Sí, tot sí. per dir-te de tot, bueno, doncs No, mira... no faltaria, ja està, només faltaria. Sí. Sí. I després hi ha un altre tema que jo crec que la gent escolta el que volen escoltar, no el que diem. M'explico. Nosaltres podem dir les coses d'una altra manera, segur, però les diem així. I molta gent... No, és que tu vas dir l'altre dia... No, escolta'm, jo no vaig dir això. Jo vaig dir allò. Entenen el que volen entendre ells perquè així els hi generi, Bueno, ja. no, clar... No, escolta'm, Això és una mica el món, per exemple, de Twitter, sempre s'agafa, jo crec, la pitjor interpretació possible de les coses. això, no? això. No, Sí, sí. escolta'm, espera't. Ens ho tornem... És el que Sí, diu, sí. ens ho escoltem junts. Anem, ens escoltem junts el que hem dit i fem elaboració. A veure si segueixes pensant. Perquè tinc la sensació que de vegades això, la gent vol escoltar el que vol escoltar per fotre el pal. Sí, sí. No, escolta'm, torna't a escoltar el que hem dit i com hem dit. Ens equivoquem molt, segur. Però nosaltres no tenim... Si fem periodisme blanc, si és que no critiquem res, no parlem malament de Veig que tu res. tens la sensació de dir, sí, amb tot el que m'he aguantat de dir, encara s'han de... Encara, no? Sí que Encara s'han d'enfadar. i és que és veritat, i ho dic sincerament. Però bé, la gent es vol quedar... No, que ha dit que no sé què de la meva colla, que... Vale, doncs molt bé, he dit Clar, no és sé que què. això és diferent al futbol, perquè els periodistes del futbol són els del Barça, que fan els del Barça, i nosaltres tenim una obsessió constant per posar-nos una camisa. Aquí està. Això és una necessitat que té tot el món casteller. I a la que no passen les coses com ells s'enfaden, saps? Sí. Com ells voldrien. No, és això és perquè brutal. és dels altres, saps? Sí, això és brutal, Vull dir, d'aquestes ens n'han passat moltes d'autorgar-nos camises de colles X perquè tenien una teoria, saps? Però coses contraposades al 100%, que jo ja he arribat a la conclusió, a Tarragona m'ha passat. A mi, gent de la jove em diu que sóc dels xiquets, i gent dels xiquets de la jove. Quan em trobo en aquestes situacions i sé que es coneixen entre ells, els hi dic, escolta'm, vés a parlar amb el Ramonet, parleu, i quan decidiu de quina colla sóc, m'ho dieu, perquè llavors ja ho sabré. Sant Pere i Sant Pau, ets de Sant Pere i Sant Pau. I els de Sant Pere i Sant Pau diran que sóc del Serrallo. A mi m'apassionen els castells, m'agraden els castells, m'és igual el color de la camisa. A mi m'apassiona narrar el que fem, el que diu l'Aina, ens ho passem molt bé, ens apassiona. Poder fer aquesta feina és extraordinària. Som uns privilegiats. I és veritat, aquesta obsessió de posar-te un color de camisa, que no sóc de cap coll. Sí, només sóc d'una cosa. Una. I això ho reconec. Només sóc d'una cosa. Del nàstic. Veus? Sí, és a de més, l'únic sempre del que ho diu, soc. Sempre ho diu. No sóc de res més, de veritat. No sóc de ningú més. Seguint amb aquesta línia de com tractar certs temes, us volia preguntar, quan hi ha una caiguda, què expliquem i què ensenyem? O sigui, que també em sembla un altre tema interessant. És molt important, això. Jo he patit, alguna vegada, amb caigudes. He patit de dir, i ara què faig? Ara què explico? Ara com ho explico? D'entrada, imatges no les veurem. Que un castell, si és un castell que ha tingut una caiguda dura, no la repetirem. Això que tothom ho tingui clar. I ho sap des del director de la transmissió a tot l'equip de transmissió. No li donarem morbo a la gent que vulgui tenir morbo. No. Ha caigut un castell, nosaltres ho explicarem. El que passa que hi ha hagut caigudes a mi que a vegades m'han encongit el cor i és allò que dius. I ho diem, Vull Sí, dir sí. que a vegades ho hem dit, ha sigut una caiguda lletja, esperem que tothom estigui bé, perquè és el que et surt dir, saps? Al final, el que et passaria a tu peu de plaça, el que et passaria a tu, i dir que tothom estigui el millor possible i no ens hi recreem, com No, en diu cap el cas. Carles. Us va passar als nens per Santana. Sí. Jo hi era a la plaça el dia de Santana. I va haver-hi un moment que em vaig imaginar, si hagués hagut de fer aquesta diada, com reaccionaria davant d'això? És molt difícil. És molt difícil perquè, també com deia abans l'Aina, coneixem a molta gent. Us coneixem a molts nens. I no saps si estan bé, si no estan bé, si han rebut, si no han rebut. De fet, moltes vegades, quan acaben les diades i han hagut caigudes, jo vaig a la gent, esteu bé? Sí, sí. Estàs bé? A la gent que conec, sobretot, estàs bé? Sí, estem bé, tal...
busques això. I és molt difícil afrontar una caiguda, molt difícil, de veritat. És dificilíssim perquè nosaltres no ens arriba la informació. Nosaltres estem allà, que estem supercòmodes, superagusts amb el nostre toldet, però nosaltres estem allà i no sabem si està passant alguna cosa allà. I veus que actuen els sanitaris i no saps si actuen per precaució, perquè... I sempre hi ha tot el que és el tema sanitari, que sempre té una parafernària molt Correcte. gran, no? Que de vegades saps fins a quin punt hi ha una gravetat o és precaució, d'immobilització, per si de cas. Jo crec que des de fa un temps també intentem fer com molta pedagogia, no? Perquè a vegades hem ensenyat imatges de nens plorant, hem ensenyat imatges de coses que passen a la plaça i que la gent que ens pot veure no en sap de castells pot interpretar-ho malament. I parlem molt de psicologia, no? Enguany tinc la sensació que són temes que hem tractat, no? Al final, la sort d'haver viscut dins una colla és que saps el que passa, saps? Que un nen plori a vegades simplement és una reacció als nervis, o que un nen vomiti, saps? És que és una cosa fisiològica natural de nervis, i no perquè el nen no té per què ho interpretar, perquè no vulgui, perquè no gaudeixi. Exacte. I jo crec que està bé que en puguem parlar des d'aquest punt de vista. És al revés, a vegades els nens que més ho disfruten són els que més nervis tenen sobre i acaben explotant, plorant després, o que sigui. I les colles, tu que potser has estat dins d'una colla i també estàs a l'altre costat, com han d'informar d'aquestes caigudes? Perquè potser és millor tallar el rumor i dir, o no tenim necessitat d'explicar com està un menor o qualsevol persona de la colla, no sé. Jo soc, és a dir, jo des de fora m'agrada saber que tothom està bé, saps? O tenim algú d'això, però està millorant o s'està recuperant o no sé què. Crec que això ens ajuda a entendre la perillositat de la nostra activitat, que és molt baix. És a dir, crec que siguem transparents amb això, quan ens adonem que la majoria de coses que han passat són cops, ens ajuda, ens reforça. Per tant, fer una anàlisi al cap d'unes hores de dir, ei, res, 2 cops, molt per sobre, però que al final defineixi realment el que ha passat, que és el que acostuma a passar quan hi ha una caiguda, que és que al principi sembla un terrabastall i després realment són refredaments que tot es posa a lloc, jo crec que està bé, està bé. Aquí hi ha un problema quan la lesió és greu. Correcte. Per mi aquí és on arriba el problema, perquè hi ha 2 tipus de periodisme. El periodisme castellà és un periodisme blanc, en línies generals, és molt blanc, i som molt pro-castells. Però hi ha un altre tipus de periodisme, que és el periodisme generalista, els grans mitjans de comunicació, que en funció del que passi en una dia de castellera, s'hi tiren de cap, i a més ho sabeu, i s'hi tiren de cap. I nosaltres el que intentem és suavitzar aquestes situacions, com diu l'Aina, però hi ha un tipus de periodisme que s'hi tirarà de cap i si passa algun dia alguna cosa, Déu no ho vulgui, s'hi tiren de cap. No, és el que diem a vegades, no? Que per exemple acaba una diada i hi ha hagut, jo què sé, posa 5 persones que han anat a l'hospital, que potser no té per què ser molt greu, i titulen 5 ferits a... Correcte. Això és que no són ferits, són lesionats. O sigui, cada cap de setmana... Les colònies, si vas a unes colònies, no? Que les colònies aquestes hi ha hagut... Pots ficar, si tu podries ficar a part i podries dir, hi ha hagut 3 nens ferits a les colònies de no sé qui. Del cau. I ningú diu res dels caus. Però no faran aquesta notícia. Hi ha els clubs de futbol que tenen 25 partits des del sènior al primer equip als benjamins. Podrien passar per jornada els lesionats. Clar, doncs és molt similar això, és veritat. El que passa és que la nostra activitat, home, crida l'atenció, perquè la caiguda crida l'atenció. La cosa és com et fas el mal, no? És a dir, és diferent fer-se allò, veus, 2 xoquen i un s'ha trencat la cama, no? De cop xoquen així, no veus com passa, i un va, oh, mira, noi, al final tenia trencat. Que veure una persona que quan li passa això és perquè cau de no sé quants metres. Home. A més, és veritat que amb l'Aina ho diem algunes vegades quan veiem la caiguda, ja ho diem, o sigui, la sensació aquella de aquesta caiguda ha estat lletja, no ha estat una bona caiguda, es veu ràpidament, ho sabeu també ràpidament. Sí, o quan s'obre la pinya o això, vull dir que nosaltres ja intentem llegir perquè a vegades també fins i tot des de la mòbil, no?, ens sentin i diguin, vale, no, hem de furgar la ferida, saps? I... No, tira. No. Sí, tira. Pues, no, una altra cosa que us voldria preguntar és, jo he vist vosaltres, i més en parlàvem abans i quan us heu definit, que expliqueu molt els castells de l'emoció, no? Llavors a mi m'agradaria preguntar-vos, durant aquest trajecte que porteu retransmetent les diades, alguna història que us hagi impactat, emocionat molt i que hàgiu viscut els castells o que hàgiu vist de persones... És que, a més, jo enguany he plorat 2 vegades. Aquest any? Aquest any en directe, no m'havia passat mai abans, però aquest any hi ha hagut 2 moments que a mi m'han emocionat molt. Un és el 4 de 9 en folre que la Júlia Montserrat va descarregar a terços. Per tot el que significava, perquè m'hi sentia identificada,
per la lluita per moltes altres, pel fet que hi hagués futur, bueno, no ho sé, per Per moltes coses. posar context a la gent, tu vas ser la primera dona en fer de quarta al 4-9. Sí. I, bueno, em va emocionar especialment. I llavors jo vaig allò. Sí, el Carles, a més, quan ho sap... Jo ho veia, jo estava veient i vaig dir, apreta aquí una miqueta, que hem de crear una mica aquest caliu. Sí, va estar allí apretant una mica i ja va caure les llàgrimes. I llavors l'altre ha sigut el de l'R. Jo havia compartit castells amb l'R i a Lleida era la primera vegada que jo veia els capgrossos sense l'R i em va emocionar. Però a vegades penso que és com els millors homenatges que podem fer, no? Ser nosaltres, explicar les coses com les vivim, perquè així també la gent entén que això que fem és de veritat, saps? Sí. O sigui que, bueno, no m'agrada pensar que ploraré cada programa, no? Però és guai poder-se emocionar. Però que gran part del valor afegit que té això que fem és això, és que ens emociona molt. Sens dubte. Les meves emocions no van tant aquí, sinó en explicar les gestes que feu. Van en aquest sentit, perquè a vegades no saps com explicar, a mi m'ha passat més d'una vegada, com explicar segons quines gestes. Recordo perfectament el 4-10 dels Minyons, el primer que es va descarregar en la història. La situació em superava. Hi ha gent que diu, no, aquella narració, l'altre dia el Biel Duran, aquella narració és... A mi m'agrada molt, també, que és el que fas amb la Raquel, no? Sí, però que no vaig dir res. Déu meu, és brutal, o sigui, si us pareu a analitzar, no explico res, perquè la situació em supera, perquè el castellà em supera, perquè no m'hagués imaginat mai en la meva vida professional que tindria l'oportunitat de narrar un 4-10 descarregat, perquè ni me l'imaginava. Bueno, però és com el i més del Messi una mica, no? És això. I això m'ha passat en altres castells, a Tarragona, en aquell 3-10 de la Jove de Tarragona. I el 4 amb agulla, també el concurs. És dir, hòstia, estic explicant això? I l'emoció meva ve per aquí. Aquesta possibilitat d'intentar transmetre que allò que estem veient és l'hòstia, amb perdó, és l'hòstia. O sigui, ni ens imaginàvem mai que allò ho podríem veure alguna vegada, intentar transmetre aquesta emoció. I t'ha passat algun cop al revés? És a dir, tu em dius a vegades l'emoció em supera, no sé com acabar-la de transmetre, al revés, és a dir, que tu siguis conscient racionalment que allò és una gran gesta o és molt important per a una colla en concret, però que aquell dia, pel que sigui, no aconseguis connectar-hi emocionalment. No. Intento posar-me molt a les diades. Suposo que el fet de treballar-les molt durant la setmana, bueno, l'Aina sap que sóc un autèntic friki i arribo amb papers i em miro i em remiro i busco i rebusco i busco les dades i busco el detall i busco alguna connexió que a mi em genera... És evident que no tots els castells et pot passar, però intentes buscar el que et generi aquest vincle amb la colla per poder-te emocionar amb la colla. Recordo també els dosos aquests de 7 èpics del Serrallo, que em tornen absolutament boig. Espectacular. Bueno, intentes buscar això i a vegades fins i tot busques algú de la colla que coneguis i diguis, hòstia, aquest s'haurà emocionat tant que jo vull ser com aquesta persona. Els típics 2 de 7 de Sant Magí. Però sempre intentes buscar la connexió. No en tots els castells. L'altre dia vam narrar 15 o 16 castells. En tots no pot ser. Si ho fessis amb tots també potser perdria, no? Clar, seria exagerat. Vull dir, què està fent? És exagerar, però l'altre dia veure aquell 5 de 9 dels Verds, dels castells de Vilafranca, hòstia, a mi em va flipar, vaig dir, hòstia, però què estan fent? Com ho estan fent? Com ho aguanten? Com ho aguanten? O sigui, no et passa amb el 2 de 9, però et passa amb el 5 de 9. Sempre intentes buscar aquell punt de connexió que et pugui servir perquè la persona que t'està veient i escoltant també connecti, sempre. I abans parlaves, vull recuperar, perquè tinc curiositat per veure què penseu. Deies que cada vegada s'assemblen més al món dels castells i la comunicació dels castells al món de l'esport. Realment la comunicació al món dels castells creieu que afectarà en com les colles o com la gent fem castells? M'explico. Potser els mitjans de comunicació en el futbol doncs, afecten en què si diuen oi, aquest equip avui ha estat més fluix, tal, després surt l'entrenador i t'explica el per què, Creus que potser amb els castells també pot arribar a passar que anem a un punt més de posar-nos més en forma? Més... No, jo crec que tant no, perquè tampoc no hi ha tants mitjans de comunicació que segueixin el dia a dia dels castells. Jo crec que tant no, però sí que aquí lligaríem diverses de les coses que hem anat dient. Per exemple, això de les crítiques. A la mínima que dius un detallet, una cosa, la gent ja s'ofèn.
no, escolta bé el que hem dit, i com hem dit i per què ho hem dit. Perquè tu que estàs enfadadíssima, també ho veuràs així, si pares i ho analitzes. I després sí que hi ha una cosa que crec que últimament està influint molt, és aquesta mania que tenim nosaltres, però crec que de cara a la gent és interessant de saber què fareu diumenge. Clar. Jo vull saber què faran els nens diumenge. No és anunciar, els nens faran... sinó, per què no podem explicar que l'objectiu dels nens diumenge serà fer això, això i això? O de la Colla Vella serà fer això i això i això. I això sí que crec que ha canviat. Per exemple, a la Colla Vella no li agrada que ho diguem, que faran o que deixaran de fer, i ho he parlat amb el Manel, no li agrada que s'anunciïn el que es podria fer i el que no, per no generar expectatives o falses expectatives. No li agrada ni que s'especuli sobre això, diguéssim. No li agrada que s'especuli. I és evident que vosaltres teniu prou contactes a la Colla Vella com per poder-ho... Sí, no parlo per tu. No, és que nosaltres, si vols, ho parlem, perquè en parlem molt poc a casa. Però o sigui, no s'ha de veure com a dolent que tu puguis dir, home, la Colla Vella diumenge, he dit la Vella ara perquè això ho he parlat amb el Manel, Sí. perquè el Manel m'ho ha dit, és que no m'agrada que parleu d'objectius, que només ens centrem en els objectius, m'agrada parlar de molts castells i de tot el que... Però no parlem... I com ho he parlat, no crec, però, que sigui dolent. No sé si cal fer una roda de premsa, com fan altres coses. Escolta'm, el dia tal tirarem allò. No sé, cal tant. Però no passa res. Han donat naturalitat a la voluntat dels nens de diumenge fer no sé què, o de... Sí, jo crec que són estils. Això en les diferents colles ho haureu vist. També és un tipus de direcció, no? Al final, jo ho assimilo molt als entrenadors i sempre ho parlem, no? El lideratge, crec que... o com a mínim des del meu punt de vista sí que va cada vegada cap a una vessant més esportiva, no? Les preparacions, les planificacions, tot això crec que ens ajuda, ens reforça com a món casteller, perquè passem a un idioma universal que molta gent coneix, saps? És a dir... Al final tu busques l'excel·lència i intentes buscar-la en altres activitats que puguin assemblar-s'hi, doncs al final trobes l'esport. Que no només és l'esport, que segurament hi ha altres, Claríssim que no, i nosaltres parlem molt de tradició, parlem molt de llenguatge, de coses que intervenen també en els castells, però el fet de, a vegades, esportivitzar-ho, crec que ens apropa a altres públics i això és bo. Estic 100% d'acord. I no ha d'ofendre's ningú. Els castells són una tradició de la cultura popular, no són un esport, però el tractament pot ser perfectament esportiu. I ningú s'ha d'ofendre, ningú s'ha de molestar, res, no passa res. Expliquem les coses de la mateixa manera que les colles abans tenien un cap de colla que ho feia tot, no? Ara tenen un cap de colla, un segon cap de colla, un cap de pinyes, un cap de folres, un cap de canalla, un cap de comunicació, un preparador físic. Oi que ha canviat? Sí. No, i que jo sempre dic, no?, que amb això m'agrada molt lligar-ho en que crec que les colles ens aprofiten poc, no? Perquè nosaltres, al final, som una eina de difusió. Estic d'acord, saps? Llavors, ostres, les colles, no així, però ens haurien d'abraçar igual que nosaltres les abracem amb elles, no? Perquè aquesta, és a dir, no anem mai en contra, sempre remarem a favor, no? I que les colles ens vegin com un aliat en lloc de com un enemic, ens farà més fort segur, saps? Bueno, al final són un element més que hem de decidir com utilitzem, jo crec, no? Al final, el cap de colla sap que Valtros passarà que intentareu saber els castells que farem. Bueno, a partir d'aquí decideix com gestionar-ho d'una manera o d'una altra, no? Clar, sí. I no passa res, i aquest contacte directe per mi és bo. Jo aquest contacte directe en el món de l'esport l'he viscut. I jo m'he hagut de callar fitxatges que sabia perquè havia adquirit una relació amb l'entrenador o amb el director esportiu de torn que et deia, doncs hem fitxat aquest o aquest. I li dius, escolta'm, jo això ho puc dir? No. Però que ho sàpigues, que ja està fitxat. Doncs tu calles, no passa res. Però tu saps que d'aquí 3-4 setmanes o 5 setmanes sí que hi haurà un fitxatge que sí que el podràs dir. És per intentar buscar una comparativa. Doncs no passa res, parlar, escolta'm, i ja no només això, jo sempre li dic que tu imagina't que tens contacte directe i jo què sé, m'expliqueu vosaltres, ostres, doncs estrenarem aquesta persona, o serà molt especial perquè és l'aniversari de no sé qui. Aquestes històries, enriqueixen la transmissió i dos, us serveixen a vosaltres, no?, per donar encara més valor a allò que feu. Ostres, és que això és el que crec que suma, no? Estic molt d'acord. És que no coneixem tota la gent de totes les colles que narrem.
coneixem, clar. és que no els coneixem, Clar, o sigui, què fem? 30 colles segurament cada temporada. Jo no conec les persones que formen part de totes les colles, per tant, és interessant. I hi ha molta gent que ho fa, que contacta amb nosaltres, que ens diu... fins i tot per privat, sí, o així, a vegades quan ens expliquen i ho històries, agraïm, és molt guai. és necessari. I a més ho expliquem, sempre que podem ho expliquem. Perquè enriqueix, perquè és que és enriquir-nos nosaltres i enriquir també les colles, és evident. Vale, fem alguna pregunta al xat, Sí. no? I aquí som. No. Bueno, bàsicament el xat ens diu que intentarem ser puntuals. Molt bé. Bueno, és que era... No, però això em va saber supergreu l'any passat perquè tots els nens del Vendrell amb qui he parlat durant l'últim any, no patiu. Escolta'm, és veritat, vull dir, l'horari va ser el que va ser, no passa res. Bueno, anem a... Quin va ser? Un moment, il·lumina'ns una miqueta, Joan. Com va ser aquesta fira 2022? Salvador, esperem que ara sí, que això ja vagi endavant. No sé si han marxat els diables. Com deia ell, posem deures a la gent del Vendrell perquè, a veure, si ja la diada anunciada una hora, tenint en compte que aquesta hora ja són la 1, gairebé, jo crec que començarà a mitja hora de retard. Sí. Hi ha molt de temps que no veiem un retard. Ho baixem ja, perquè ho vam veure tots. Que hàbils han posat el Toni, que... Sí. Bueno, ara començaves tu a xerrar. Ah, vale, sí, però és veritat. realment- No, però escolta'm, no és culpa dels nens del Vendrell, això. No. No, està claríssim que no. I a mi em va també- saber molt greu que molts però nens també del Vendrell, responsabilitat perdoneu... Bueno, vosaltres estàu preparats? Sí, Sí. però crec que és a dir, si passa més d'un any sí que és culpa nostra. És a dir, que un any pugui passar perquè la coordinació que estava prevista no ha funcionat amb les altres entitats, jo crec que sí que no és culpa nostra i fins i tot diria que no té per què ser culpa de les altres entitats, perquè de vegades es pot calcular una cosa i acabi sent una altra. Però si passa reiteradament sí que és Sí, culpa això és nostra. evident. I nosaltres hem de trobar els mitjans com a coorganitzadors de la diada de que allò comenci puntuals. I bueno, aquest any s'intentarà Sí, i hi ha com ho un pacte. tenim Ara bé, els això? canvis Normalment hi ha un estan pacte. anunciats, El pacte ja. normalment és per festa major comencem a l'hora que sigui, és a dir, encara Molt bé. que comencem I nosaltres estem allà L'hora que encantats sigui de la entre- vida, a l'hora que comenci, ja entre, sabem on anem. entre cometes, però a la fira comencem a la 1. I això és normalment el pacte que tenim amb la resta d'entitats i jo crec que aquest any. Aquest any Funcionarà. hi ha hagut canvis al que és la cercavila, no surten els balls infantils el Molt bé. diumenge al matí, surten el dissabte al matí Molt bé. i el diumenge només sortirem els balls adults i els diables faran els versos i després farem els castells. Puc demanar Hi ha als diables... correfoc a la tarda també, Els el diable- dissabte. el- sí. Puc que- demanar als diables, sisplau, que no tirin carretilles davant de la carpa perquè si no fotrem un Mira. incendi? Sí, Ja ens, està, ens eh? en veuen alguns, demano. No, una abraçada a tots els diables. Sí, una perquè abraçada Ara ben que ho gran. has dit... ara És que la ho has situació dit. més surrealista que jo he viscut en Carlos Cortés, amagats darrere Feu- la Si d'això. no ha acabat els versos, feu vers pel Carles i Jo el l'Eina. tema foc, Sí. el tema foc, pateixo. Jo Bueno. pateixo, soc de patir, Bueno, ja. soc de patir. Doncs res, no, en principi pensem que serà Bé, tot. molt bé, Perfecte. això. Molt bé. Com sempre i... Estarem Molt bé. allà igual. Sí, és Sapigueu veritat, que estarem. Sí. Sí, és que he volgut anar-ho a mirar, perquè jo recordava que havia sigut... Bueno, clar, jo havia viscut des de plaça, jo no sentia el No, que estàveu dient, clar. però recordo que quan ho vam veure vaig pensar... "Ostres". No, però a I més... el Toni l'he vist enfadat. He Sí. posat aquest tema perquè És estava... veritat. I és No, raro, perquè el Toni és No, la persona, és- de les persones és més perquè- calmades de la història. És veritat. Ho sembla, no, ja, saps? però se'ns va afegir un factor, i crec que també és important explicar-ho, que nosaltres la transmissió la vam començar a 2:15. Clar, Clar, Per què? portàvem Perquè una hora. per un tema de programació ens ajustàvem bé, teníem preparada aquesta mitja hora. O sigui, nosaltres teníem preparada mitja hora de Material prèvia. de- sí. Clar, i de sobte et trobes que és... No, Sigue. que Sí, portes una hora i no has narrat cap castell. I llavors sí que és veritat que es va juntar tot una miqueta. Però ja està, no passa res més. No. Vale, doncs seguim, passem a la segona part, no? Mentre la Carmen va traient el material, us explico una mica el Què joc. voleu dir, el Vale. material? Ai, mare. El material, bueno, són dues pissarres. Ah, Ah. bueno, home. Una Hombre. per cadascun, Ah, vale. una pel míster i per la Vinga. míster. Ah, vinga. Vale, aquesta per tu. Vale. Llavors, és senzilla la dinàmica. Ostres. L'expliques tu, Carmen, que Ara, potser ho tens ara més clar. preguntaran de tu, eh? Ai, Sí, mare. nosaltres el que volem és que Va. l'un i l'altre no veieu la pissarra. Vinga, Vale. va, Quan posem escriviu, així. després sí que Va. ja D'acord. la demanarem que Anuncio que l'ensenyeu. perdré jo, ho dic perquè ho sapigueu. Ja ho sé. No perdreu
breu perquè hem decidit al final que no hi ha ni guanyadors ni perdedors. Perfecte. Simplement Això volíem és veure fins a aquesta connexió que teniu, que bueno, hem Vale. comentat abans de començar, que, ostres, que... Ara és quan quedarem fatal. No, que es nota molt que Val, esteu val. molt entesos, no? Val. Afegirem una cosa més. Vale, ho afegirem Vinga, ara va, quan va. acabi. Vinga. Vinga, va. I us direm unes frases, Vale. i llavors haureu d'apuntar doncs, una colla, no? O Val. bueno, el que us preguntem. Haureu d'apuntar la vostra resposta i a sota la resposta que creieu que farà l'altre. Vale, Vale. vinga. Sí? Val. Sí, sí. Vinga, va. Entesos. Vale, doncs... a veure, les gralles i els timbals que millor sonen. Ostres, que millor sonen. Sí. Que creieu que sonen millor? Pregunta així, random, per trencar Per una començar mica... així amb la dinàmica. Primer apunteu el que creieu Hi ha una cosa que és millor o que més ens agraden. Bueno, que millor sonen, es vol dir que t'agraden més. Ja, però és no? que, clar, jo els meus coneixements musicals són de Duncan Du i aquest rotllo, Pues si t'agrada un cantó. Bueno, pues, Ja, val. O Si sigui, tenen les gralles. que millor sonen. Sí, Les que més... Sí, les que per tu millor són. hi ha vegades que vas a diades que sents gralles o que ho fan molt diferent a les teves. Pots ficar una C i una A abans de la resposta o com Vale, vulguis. sí, Vale. jo crec que s'entendrà. Vale, sí. jo poso això i dic... Jo us posaré dues que no sé si són les que millor, però a mi m'agrada com sonen. Bé, aquest era l'objectiu. Vale? Sí, sí. Que hi ha molts tons de... Vosaltres sentiu molt... Sí. Sí, Molts sí, tons. i a mi m'agrada com sonen, perquè tinc la sensació que sonen diferent. No tinc ni idea de música, eh? Ara, i ara he de dir lo de l'Aina, no? Sí. També, què dirà l'Aina? Sí. L'Aina dirà... No tinc ni idea el que Ara dirà l'Aina. perquè ha dit això vaig afegir Passa, una cosa. passa. al que ha Ah, dit. clar, bueno, clar. Bueno, perquè ha dit que en diria dos, Clar, doncs en clar, poso dos. L'Aina dirà... Jo he posat una i he sigut pragmàtica. No en tinc ni la més remota idea del que dirà l'Aina sobre les gralles, perquè crec que és un tema que no hem tractat mai. Mira que he parlat de Ostres! coses. Ho tens? No, tens? Sí. he de posar alguna cosa Sí. de l'Aina, eh? Bueno, no fiquis res, si No. no vols. Però ficar alguna cosa, és igual, la que vulguis. Va, veure. poso, però no m'ho crec. Vale. Val. Vinga. Vale. Jo dic Xiquets de Tarragona perquè van guanyar el concurs i al final és objectivitat Mira pura, però Vale. a més hi he Mira. estat i em sonen molt bé. Estic molt enfadat amb mi mateix. I el Carles dic que ha posat el mateix, Xiquets i Sitges. Hosti, quin fracàs absolut Oh. per arrencar. És que és un tema que no hem tractat. A veure, ensenya'ns la pissarra. A mi m'agraden molt com sonen les gralles de Moixiangues i de Nens del Vendrell. Ostres! Perquè tinc la sensació que sonen diferents des del meu desconeixement absolut de la música. I jo pensava que l'Aina diria la Vella perquè pensava que la Vella havia guanyat el concurs. Ai, Per tant, aquí... Algun concurs va guanyar la Clar. Vella, em sona no sé quan. O sigui, No, fa 2 anys seguits que guanyen Vale, vale. els Xiquets Vale, de doncs Tarragona. aquí, o sigui, aquí no era Vella, reconec que aquí era Xiquet segur, perquè volia dir la guanyadora. la que havia guanyat. No, Sí. bé. Vale. Vale, i Ho ja has està. fet bé, molt bé, Carles. Bueno, Us hem de dir que una cosa que no hem explicat, però perquè la primera no l'haguéssiu gastat, i és que si hi ha alguna que no voleu que se sàpiga, la vostra opinió, Ah, vale? podeu tocar aquí vale. i aquesta us eviteu que la sapiguem. Després la comentarem quan Vale. sortim i ja està. Vale. o sigui, hi És haurà l'única alguna cosa. que començaré. Exacte. Vale, perfecte, vinga, va. Vale, la colla que més us ha sorprès aquest 2023. La colla que més ens ha sorprès aquest... Sí, hi coincidirem, Carles. Però el 23? El Sí. 23, sí. El 23 o el 22? 23. 23, no, Estem- no, estem en guany. Tenim una colla que L'actual, ens agrada, l'actual. que ho està fent bé. Estic bloquejat, eh? Estic molt bloquejat avui, eh? Bueno, Perquè això vol dir que ho hem parlat i Veus, al final ha que ens sigut- agrada molt com ho ha fet, eh? Que més us ha sorprès aquest més us- 2023? que més ens ha sorprès. Pot ser cap a bé o cap a Cap a mal. mà. Sí, has també fet pot ser. xerrades i tot. Va. Podies Vale, tenir espera. expectatives Jo i que posaré- al final no hagis Posa incomplert. la del 2022. Vale. No, vale, jo no Com si miro. no- com si Posa no la del... l'escoltés. Que no ho vegi jo. Però Vale. ja veuràs. Primer ensenyem la del 2022. Sí? Vale? Vale? Vale, va. Vinga. Vinga. Quina és, la del 22? Mollet. Vale? Vale. Vale, ja està. Vale, ara he de pensar en el 23. Què van fer el 2022, Mollet, per la gent? Ens va agradar molt el concurs Sí. de Torredembarra Mollet. Vale. Molt. Ens va agradar el seu bon rotllo, I a els més van fer castells... la millor temporada de la Correcte. seva història, Correcte. saps? Vull dir... Vale, I va per aquí, eh? Estem en aquest nivell. estem en aquest nivell. O sigui, jo ara he de dir el que Li estic donant pistes, Aquest eh? any, aquest El que any, més sí, t'ha sorprès aquest any i el que creus que l'Aina més li ha sorprès aquest any. La Laina ja han coincidit els dos, no? El 22, potser? Vale, 22 estem d'acord. Vale, me la jugo. vinga, A veure, jo crec que direm el mateix. vinga. Mira, Sarrià! Sarrià. Molt bé.
També pel mateix motiu que... Sí, per l'evolució. per l'evolució, Ai, que no per sé. positius, també. A Van actuar vegades ahir, ens em fa sembla, molt... van actuar ahir, no? De fet, van fer 4 de 7, 3 de 7 i 4 de 7 amb l'agulla, l'agulla. quan fa un any feien el primer castell de 7. Per borrar, molt bé. I segons ens apunten, perquè tenim gent també que apreciem que està en la colla, el dia 28 volen provar el primer 5 de 7 de la seva història. Ostres! I que en un any passin de primer castell de 7 en un any a estrenar el 5 de 7, si poden assolir-lo, doncs sí, molt bé. Sí. Bé, doncs sorprès, és això exactament. El castell que més us ha impactat, narrar o fer? Clar, Narrar o fer. Sí. Pots dir el Pots dir el que que vulguis. creguis. Jo no tinc cap mena de dubte en el meu i el de l'Aina narrar o fer. El de l'Aina... Fer, o narrar? fer, tu. No sé, diu narrar o Clar, fer. clar. Tu ho tens Però quan difícil. diu, Tu clar, narrar- quan diu fer, ella vols com a dir pujar, castellera. Bueno, pujar o a les pujar, vinyes, cantar-lo, o si era cap de cantar-lo, colla. clar. Doncs me la jugo. Ja amb la camisa Amb vermella, no la camisa me blanca. Me la jugo. Jo el meu el tinc clar. Va, Vinga. Va. El 4 Vale. de 10. Ai! El 4 de 10. Ara us explicaré per què. ostres. El 4 de 10 jo... per Carles, mi- així ha encertat l'Aina. Correcte, sí. I jo li he posat el 4 de 9 perquè estem en el debat del 3 de 9 i el 4 de 9. I tinc la sensació que era el 4 de 9 perquè estem en el joc de quin és més difícil, si el 3 de 9 o el 4 de 9. I pensava que per això diria el 4 de 9 perquè l'has fet menys. l'he fet menys. Però amb el 3 de 9 van guanyar els xinos. I això saps que sempre és una delícia. És veritat. Clar, El factor xinès, és Hòstia, veritat. I aquell 4 de 9, És veritat. quan vam flipar ja amb el 3, i el 4, que Arcanell no va pujar, Sí, però estava sort allò, de que no però va una pujar. postal. Era una Allí- postal, allò, Era una postal, allò. Perquè sort que es va rajar la canalla, Què se n'ha fet d'aquesta? Sí, això no va preguntar, sabeu? Bueno, és que no era un model de colla semblant al nostre. Clar, no té Ostres. res O a sigui, veure. era una activitat voluntària, no? Sí. Entre Molt cometes, ben entre cometes. posades les cometes, molt ben posades les cometes. Bueno, però més o menys m'he apropat que era... Sí, sí. Clar, és que és, Ho has vist bé. ho has és culpa vist bé. teva d'això del més difícil. Ja. Quina temporada tornaríeu a viure? Demanem un any. Un any. Sí. Així si poguéssim dir, vinga, el 2024 serà igual que el 2000... o... Aquesta és molt difícil, ho reconec, perquè jo en tinc... És molt difícil. Però, i ella, que ho fa pensant en ella i en els seus Jo castells? penso Ara en que els ens- objectius globals de les colles. No teus, Tots, com, sí. com a castellera, no, No, de tot el món casteller. Que ens agradaria tornar a viure. Sí. Vale. I crec que coincidirem. Jo realment... Bueno, sí. jo em poso 2 per si de cas, perquè sempre... Bueno, està bé que tinguis més d'una opció. Sí, i l'Aina dirà... Vinga. L'Aina dirà... Te l'has de jugar a la vida. Vinga. L'Aina diu 16 i diu que el Carles dirà 19 i el Carles diu 16, per tant l'Aina encerta, o 17, i diu que l'Aina dirà 17, però... No en rasco ni una, Vale, Aina, el 16. El 16. És que va ser aquell any en el És que, és que hauria d'haver fet el mateix. És que va ser aquell any en què a tothom li anaven bé les Sí. coses. Tinc que Sí. Però a als veure. nens us anava molt bé, Sí, als sí, xicots sí. ens Aquí, anava bé. els dos caps de colla. Aquests... Sí. No, jo crec que van ser uns anys de les colles del nostre nivell. Sí, sí. El millor, amb diferència. Si ficava qualsevol, ella. Exacte, anava a dir. Es ficaven 2 matats i feien colles de 9, llavors... Ara heu estat molt bé aquí. Heu estat... Però sí que, fixeu-vos, és aquest període, 16-17, per mi 15, aquest, 16, aquest període és... I 3 de 10 els veiem com a xurros, va ser aquell any que els castellers de Vilafranca fèiem un 3 de 10 a cada cantonada, Llavors de la vam començar amb el remuntada 4 de de la 10 colla també, amb la vella, vella, tot saps? això. Però que el concurs va tenir emoció... Bueno, no sé, Sí. jo Sí. li tinc el concurs especial que la vella carinyo. intenta el 3 a 9 Sí. sense Aquell 3 de forro, 9. que està a punt, Sí, a que punt. aplaudeix la plaça, guanya els Sí. vets. És guapa aquella. Sí. La millor diada per narrar. Ui. La millor dia... Genèrica, de cada temporada. Sí, com la que En dius... general, sí. Buah, Bueno, aquesta... aquí jo no tinc cap dubte. Vaja, sempre donen pistes, Aquí a veure... Sí, però ara donaré una pista perquè és molt especial, I... Ai, Carles, sempre em fas aquí. Tu aquí, Vinga, te poso Ja. 2. Bueno, Vale. ja... Jo, amb això que has dit, hasta jo te la diria que vull. No, però és que és una obvietat. No? No ho sé. Sí. Sent d'on ets? Sí. Bueno, sí. Santos. On és això?
Vinga. Bueno, no sé. Espera, Aina, jo no he posat res teu. Però saps quina posaré, Ah, sí? no? No. La nostra relació està malament. Estem molt malament. Carinyo. No l'he Sí, encertat. a vegades És ja li que- dic, és que he ara vist ja el que ha et puc dir posat, carinyo, quan comencem temporada dic, passen unes setmanes i ja podem amb el carinyo. Com ja he vist el que has posat, no n'hem encertat cap. No, Cap. A veure, Vale, bueno, va. ensenyeu pissarra. La diada que més li agrada anar a l'Aina és Sant Sant Fèlix. Fèlix. I ha dit que el Carles ha dit Sant Magí o Santa Tecla. Vale, doncs no, res de tot això. Has dit Sant Úrsula. Jo he dit que tu diries Santa Úrsula. Ja, quin desastre. Concurs! I jo poso el concurs Ah, pel que representa el concurs de castells. O sigui, jo sé que no van totes les colles al concurs de castells, jo sóc molt de Sant Magí. com És diu que la l'Aina. manera que ho has dit em pensava que... Sí. Jo sóc molt de Sant Magí. O sigui, a mi aquella plaça, aquell lloc, aquell indret, aquella màgia, allò únic, l'espai, ho té tot, val? Ho té tot. Però per mi el concurs és el gran dia de poder estar hores i hores i hores explicant castells i preparant-ho i concentració. Per mi és... Que a nivell professional disfrutes xales molt, Sí. diguéssim. Jo hi ha hagut concursos que hem estat 8 hores allí i quan he acabat he dit, hòstia, ja s'ha acabat. 8 hores, Ja s'ha acabat. Sí, sí. És un dia únic. I no parlo només del concurs de diumenge, Concurs de dissabte, concurs de Torredembarra, la màgia que per narrar tot allò, per intentar fer entendre a tothom el que representa per 45 colles tot allò. I que passen moltes coses alhora. Sentimentalment és Sant Magí. Clar. Sentimentalment. I ara bé, l'última és la pitjor diada per narrar. Bueno, no, jo aquí posaré la pitjor diada que hem narrat. Ah, bueno. Vale, sí. Podem posar la que pitjor que hem narrat i estarem d'acord. Poso... Pitjor per dir alguna cosa. Bueno, jo crec que per mi va ser un exercici de periodisme. Som-hi. Aquesta la clavarem, Sí. segur. Sí. Gràcies. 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 Ai, sí, Va. ja recordo qui. No sé. Aquesta. Vam estar 3 hores i mitja de retransmissió Sí. sense castell. Important el matís per tota aquella gent dels castellers de la Vila de Gràcia que algú digui no, mira, que van dir que aquesta és la pitjor. No. Hem dit que el dia que va haver-hi totes les caigudes i que es va haver de suspendre va ser un exercici molt dur i molt difícil per nosaltres. Vam narrar 2 castells Sí. i vam estar 2 hores i mitja per narrar 2 castells. Va ser un exercici molt intens, molt dur, molt difícil. Doncs, bueno, se'ns acaba una mica el temps, però intentarem fer molt ràpid un últim... Oh. Però Oh. intentarem fer una altra mini Epa! cosa. Aquí Molt bé. tenim targetes. Molt bé, Vinga. m'encanta. Verda a favor, vermella en contra, i Val. groc és el nom M'encanta. Vale. Tot com els semàfors estàndard, no té a Vale, veure amb les perfecte. colles, perquè òbviament no haguessin triat el verd Vinga, com a cosa vinga. bona. Vale? Llavors, El que són frases generals sobre el món casteller, vale? Vale. I hem de dir si estem a favor. No és la nostra opinió. No té per què ser-ho. Vale. Vale? Vale, la majoria de diades són avorrides per l'espectador. vermell. Vale? No, Ok. la majoria no són avorrides per l'espectador. Que n'hi ha algunes sí, la majoria no. Vale? Doncs no cal matisar si és tot per mi. La distància entre les colles del G5 i la resta cada vegada serà més gran. A favor, el Carles, en contra l'Aina, Jo crec que sí. Jo sóc molt optimista, ja ho saps. És veritat. Anirem Això ho alhora. és veritat, el nostre caràcter és molt diferent en això, és veritat. Ella sempre viu aquesta... Jo veig molt accentuada la diferència, massa accentuada, massa. A mi no m'agradaria que fos tanta. Serà menys. Espero que sigui menys. Espero, que vull dir que sigui tot molt més... Ai, que eren Clar, i tu penses que anirem tots pujant una mica, Sí. no? Alhora? Sí, vull dir, crec que ells ja estan molt amunt, crec que ells s'han remuntat molt ràpid i la resta de colles farà un procés més lent, però Però hi ja acabarà tornarà. Cada castell té un número... L'optimisme. Perdó. Cada castell té un número de camises pròpies imprescindible. A favor, en contra. Hauria. A favor, en el sentit d'hauria. Groc. Clar, potser seria més groc en el... Hauria, val, groc, és veritat. Hauria. I tu el matís va per l'hauria, també, o...? Bueno, és que l'altre dia, precisament, amb el debat dels capgrossos ho parlàvem i jo crec que hi ha moments, castells i colles. És a dir, que no per totes les colles hi ha el mateix número de camises necessàries, ni per tots els castells. És a dir, no és el mateix el primer 3 de 9 en folre de la teva història per una colla que no l'ha fet mai, que el primer 3 de 9 en folre de la temporada per una colla que n'ha fet 350. És a dir, crec que hi ha matisos que són importants i, per tant, Correcte. posar un número a això no és feina fàcil. Que hi ha un mínim, I també sí. hi ha un tema de matís, jo crec, de si les colles que t'acompanyen
Correcte. estan assabentades de que aniràs a fer segons quines coses, Correcte. o si troben de cop i diuen, què faig? Sí, sí. Fico perquè... No? Correcte. Cert. Quin... A què vulguis, me l'he saltat perquè bueno, he decidit tirar pel dret. Seria bo que els castells s'acabessin professionalitzant i se'n pugui viure. Com No. a casteller. Vale. Com a castellers. Deixarien de ser castells. Sí, sí, seria una altra cosa. No s'hauria de servir alcohol als castellers durant assajos i diades. És molt a favor. Sí, cada vegada més. Sí, sí. I ho veiem molt en les actuacions. A mi nosaltres. jo hi ha Sí, coses eh? que veig que no puc arribar a entendre mai de la vida. I tothom ha vist coses que no haurien de passar. Tothom. I qui digui que no les ha vist és perquè no les vol veure. Molt bé. Els castells es fan a plaça quan saps que els descarregaràs. O quan tens la percepció que el més probable és que els Hi ha acabis matisos. descarregant. Per mi hi ha matisos. Sí, jo Sí, també. eh? Sí. Jo crec que les primeres vegades bueno, el vols descarregar, però saps que potser pot quedar carregat. Hi ha matisos. Sí, no... Seria mentir-me a mi mateixa, De dir fet- el contrari. De fet, algú va dir que la gràcia dels castells és que cauen. Sí. I que per això es fan. Perquè cauen, perquè saps que pot caure. I això és el que et fa dir, i torno. Els canvis de camisa són justificables. No tinc opinió. O sigui, no sé què dir. Sí, jo per mi sí, a més jo reconec que n'he tingut més d'una a l'armari i no, Bueno, no clar, me n'amago, però al clar, final, justificables en aquests... Sí, clar. si et mous de població... això sí. On eres sí. abans? Això sí, clar. Jo de Sants. Clar. Sants. Vale. Clar, Això- jo vivia al clar. barri de Sants, sí. No sabia. Clar, I llavors- abans de Mallorca. Vull dir que jo venia Clar, de clar. Mallorca... En aquest cas sí. És que no sabia si venies Compro. a Mallorca o a través d'Azus, llavors vas anar a Sant. No, sabia No, si- vaig a Vale, Mallorca, vaig estudiar a Barcelona, vaig estar replegats, sí. Clar, Amb aquest argumentari ho entenc. També potser la colla canvia i no és un espai per tu... Sí, no, o potser hi ha alguna que et fa sentir incòmode. Sí, Vull dir, sí. no, al final, no sé, jo crec que deixar llibertat... I amb això, amb els xicots, jo recordo molt que ho deia, dic, la porta és molt grossa d'entrada i de sortida. Però Sempre. jo el que És a vull dir, dir... si algú no té ganes d'estar, pot marxar. I si algú té ganes d'entrar, benvingut siguis, perquè em sembla una sort que hagis triat els xicots de Vilafranca, saps? Llavors, bueno... Això ha estat bonic, Això ha estat molt bé. No, No, però perquè- vull dir que a vegades aquests canvis són per ego. És que jo sóc molt bo... Si és per ego, jo no ho veig. Vermella. Clar. No, escolta'm... Bueno, no sé, és la meva opinió. Que No, jo No, totalment, i tant, per això us ho totalment, preguntem. totalment. Sí, sí. I els nens del Vendrell arribarem a descarregar un cama extra. Ojalà. Ens agradaria molt. O sigui, no ensenyo... Ens agradaria... O sigui, imagineu-vos Que aquesta la la vam- narració d'un gamma Oh. extra dels nens del Vendrell. Imagineu-vos-la. La bogeria absoluta. Us ho dic de No veritat. enganyaré que jo prefereixo que ho facin primer els xicots, però... Vilafranca sempre primer. No. No. M'encantaria, m'encantaria. No sé, jo ara ho veig difícil, però ara, avui, aquesta setmana, No, clar. en un futur, Ojalà. per què no? Sí, sí. I la bogeria serà absoluta, ja us No, dic jo. i jo sempre he defensat que crec que el Vendrell té potencial, perquè crec que sou una població prou gran, amb prou història, com per crear una colla de gamma extra, ho penso sincerament. Jo crec que a nivells, i ara aquí farem una mica d'allò, Sí, però ja està. jo m'hagués agradat que haguéssiu pogut narrar, o també per tenir un altre document per part vostra, del primer 5 de 8 que vam descarregar. Sí, crec que a estic nivell, molt d'acord. crec que a nivell Sí. simbòlic, potser és els castells amb més potencial simbòlic que s'han fet mai, diria, fins i tot. Estic molt No, i d'acord. crec, el 5 de 8, a més, jo amb el Carles ho parlo moltes vegades, que crec que és un castell molt més frontera i de colla molt més gran que el 3 de 9. És a dir, el 3 de 9 té el títol, no? Però el 5 de 8 és el que fa gran una colla. Però que això que us agraden les històries, crec que aquest tenia una història molt potent en... Estic molt d'acord en amb tu. allò. Bueno. Molt d'acord, molt d'acord. Però clar, Santa Anna, I, bueno, doncs esperem a la fira, poc més a dir, no? Diumenge estarem. Oh, ja està, jo... Oh, se m'ha fet Moltíssim. curt, Sí. sí. Moltíssimes gràcies per venir. A No, vosaltres home, per al convidar-nos. contrari. I res, nosaltres ens acomiadem demanant a tothom que sisplau confirmi a l'app que tenim assajos dimecres i divendres, que tothom s'apunti a tot, que a la fira tenim, a més dels castells, hi ha un munt d'actes i que hem de ser un munt a tot arreu. I res, recordeu-vos que tenim Twitter, allò dels castells, i que estem a Twitch i a Ràdio del Vendrell, gràcies a tothom que ens hagi pogut sentir i escoltar avui.
I res, ja personalment també, que moltes gràcies per venir, perquè Un plaer. Nosaltres. Déu-n'hi-do també, l'agenda que porteu, tota la feina que feu, com Però perquè si- sobre si la és gent vagi queixant-se que ens del que ho dieu i passem del bé. que no Sí, dieu. ens ho passem sí. la mar de bé i ens agrada parlar de Sí, Castells, sí, sempre, molt. sempre, Molt. sempre. Per tant, molt agraïts. Doncs res, doncs. Fins Gràcies a dissabte. Fins la Sí, setmana que Montse. ve. Toni, Sí, bona fira, la bona captura fira. necessites que ens fiquem junts o no? Sí, tranquil, ja ho sap el Toni. No Sí? pateixis. Ah, després? Vale, pues no m'enteràs. Que per lo tècnic ho parlen ells. Molt bé. No em diuen res perquè tampoc ho entenc. Cadascú lo seu. Llavors, Bona nit. Escoltes Ràdio El Vendrell, 107.1. Ràdio El Vendrell, al 107.1 de la freqüència modulada. Ay, las mujeres, hombre, qué vaina, las mujeres, ellas son las que tienen en tormento mi alma, arruinada y sin calma, porque ya no me quieren, arruinada y sin calma, porque ya no me quieren.